PortAventura reinventa un cop, ja es comença a deixar enrere la situació d'estricte confinament. Després de tancar el 2019 amb un rècord de 5,5 milions de visitants, el parc temàtic obrirà de nou les seves portes, però aquesta temporada reduint el 30% el seu aforament. El director general ha volgut deixar clar que la inversió de 4 milions d'euros en mesures sanitàries té l'objectiu de consolidar PortAventura com una destinació segura. Para nosotros 2020 es el año de la seguridad, de focalizarnos en que los clientes que vengan disfruten de la experiencia, se sientan en un entorno seguro y a partir de allí todos nuestros recursos van dirigidos a ello. Entre les mesures serà obligatori l'ús de mascaretes, es fomentarà el pagament amb targeta o telèfon mòbil i s'haurà de mantenir la distància de seguretat a totes les cues. Als accessos del parc hi haurà un control de la temperatura i serà necessari comprar l'entrada en línia per garantir l'aforament. Durant els primers mesos s'apostarà per recuperar el turisme nacional i amb la reobertura progressiva de fronteres el parc es vol retrobar amb els visitants internacionals. Pel que fa a la reincorporació de la plantilla, la reobertura permetrà també la sortida de la situació d'ERTO de molts treballadors. Va haver una reincorporación gradual, però jo diria que des del 8 de julio que arrancamos la temporada ja se va a incorporar la gran mayoría de los empleados fijos discontinuos de temporada. Luego habrá un grupo de empleados que se irán reincorporando de manera gradual según vayamos incrementando el attendance. Aquesta temporada excepcional ha coincidit amb el 25è aniversari del parc temàtic referent a Europa i la celebració també s'ha readaptat a les noves condicions. El parque respira a través de su tematización en la celebración de estos 25 años de trayectoria tan exitosa. Amb tot, els visitants podran gaudir de totes les atraccions i restauració, però l'oferta d'espectacles haurà d'esperar fins al setembre. Tampoc obrirà de nou el parc Costa Caribe, l'opció aquàtica de la casa.